La Federació de Taxistes d'Eivissa demana que es paralitzi el pla de llicències temporals de taxis, que suposa un increment de prop de 440 llicències. Les previsions poc esperançadores d'arribada de turistes o les notícies sobre ERTOs en companyies aèries i de holding els fan pensar que no hi haurà demanda en el seu sector. El pla aquest va durar dos anys, 2018-2019, i el van prorrogar un any més, que tenien la possibilitat de prorrogar-lo, 2020, entonces ja sap exactament quantes han de començar, quin dia i tal. Entonces, nosaltres el que demanem és que es paralitzi. Entenem que és una situació extraordinària i que en base a això es pot demanar. Una petició que ja han traslladat al Consell d'Eivissa i als 5 consistoris i a la qual esperen una resposta prompta, ja que algunes d'aquestes llicències es posaran en marxa dia 15 de maig. Durant l'any hi ha unes 300 i alguna llicència fixa a tota l'illa i d'estacionals se'n donen unes 430 més, que són per reforçar, diguem, l'excés de demanda que hi ha durant l'estiu. Entenem que aquestes 400 extra que es posen per als mesos de maig, algunes comencen el 15 de maig ja, entre maig i juny, fins a setembre-octubre, pues, que no faran falta. Justifiquen que en cas que la situació millorés, sempre es podrien preparar els vehicles necessaris per reforçar el servei. Actualment, aquest s'ha reduït a un 20% de la flota de cada municipi en mode de servei mínim.